Dins un avió de paper que ve mar del nord, Amèrica, més enllà el Marroc, Corib, Garrabat. Dins un vaixell de paper que ve el Congo. Eva, podríem dir que l'emplaçament del pis que estem a punt de veure és allò un 10. Un 10. Estem en una de les millors, si no la millor ubicació de Barcelona. Ben bé a Plaça Catalunya, a tocar en Passeig de Gràcia, la zona elegant de l'Eixample. Preciós, no es pot fer millor. I a més he de dir que vinc amb els deures fets i aquest també és un edifici més o menys emblemàtic que el va encarregar el Manuel Girona, que va ser rep breument alcalde de la ciutat i de fet un dels personatges com més rics de la Barcelona del segle XIX. Amèrica, més enllà, Sud-àfrica també té ciutats de paper. I ens deixa, jo et diria, aquesta planta tan imponent, coronada per aquesta torreta neoclàssica amb uns rellotges, un edifici que té el seu nom i es diu la Sud-amèrica, que era la companyia d'assegurances doncs, que fins a fa relativament poc ha tingut seu aquí. Ja veiem en aquest primer distribuïdor que aquí tenim uns sostres altíssims. Sí, estem en el primer pis, però és ben bé com un segon a nivell d'alçada. I és un pis dels elegants, com els principals de l'època, amb sostres molt alts, amb espais amplis, molt macos. Tenim per començar el que seria la cuina. Sí, aquest distribuïdor ens dona primer la cuina. Tenim una habitació, un petit distribuïdor per les altres. I ben bé, la sala de menjador, que és el que crec que hem d'anar a veure ja. Vinga, cap allà. Trencant-nos fèmurs l'un a l'altre sense fer-ho expressament. És l'errònia simbiosi en la que hem entrat de ple. Tant amor cerca s'encerta i tan poca conjunció. Cremen fort les margarides que eren totes de cartró. Podríem dir que és com un dos en un. Primer una habitació que després comentem i sobretot després el que seria la sala principal. Sí, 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 trobo que és una sala espectacular amb els sostres superalts que potser en càmera no es veurà, però dona una impressió d'amplitud. A més, tenim dos finestrals enormes que ens donen llum i sobretot ens permeten una visió privilegiada de la Plaça Catalunya, aquí davant nostre. Realment el cor, el centre de la ciutat, és un tòpic, però és que realment és així. I tenim diferenciades les àrees, al final una miqueta pels mobles, aquí més zona de social, diguem, de mirar la televisió o estar, no sé, compartint conversa. I també tenim un centre allò de taula, també tenim taula de menjador. Han utilitzat mobles, tots molt elegants, minimalista, perquè et sentis còmode estant aquí, i un toc de color que vamos, impressiona, separant aquesta sala de la resta. Mira, ara que dius, clar, si ens apropem aquí, veiem que de fet tenim com un joc d'aquests de portes que ens permet obrir l'espai, que ens entri moltíssima llum, però al mateix temps és una habitació que es pot independitzar. Exacte, donar independència, correcte. Sí. Creuen voreres, pujant al tren, sents el que esperes quan parla la gent, és màgic. Ens quedaria el que és la màster. Ens queda la màster, la suite. Anem cap allà. Canteixin així. Diguem que deixem en el que és el passadís la zona també de banys. Un bany potser per la principal, la suite, un bany molt gran. Ho fan els jutges. L'habitació on estem és una habitació ben noble, ben gran, també amb vistes a la Plaça Catalunya, molt ben insonoritzada, perquè per estar a la Plaça Catalunya no se sent res de res. Que ens manteixi. I uns armaris que, vamos, no que gairebé no s'acaben, no eh? No te'ls acabes. Jo crec que hauríem d'anar a fer el tastet del balcó. Som-hi, eh? Anem a veure. Vinga. Realment es pot comprovar que està molt ben insonoritzat, sí, l'interior. Ara ho noteu, aquí fora.
El que passa és que tot i el soroll, amb aquest solet de primavera, ve de gust sortir, eh? Sí, sí, tenim els plàtans allò ben verds. Sí, sí, convida a sortir per una volta per la plaça Catalunya. Doncs mira, no és mala idea. Ideal. Ens hi podríem anar. Ara ja anem, eh? Moltes gràcies per convidar-nos, Eva. Adéu. Gràcies.